Quin mal és. Aquí fotent... He volat per sobre els núvols, he travessat tots els deserts. Ale, vinga. Maco, maco. Aquest tros l'han fet expressament per en Domènec, que l'han fet. Això, i ja sabem que... No sé res, però puc adonar-me. No té sentit si tu no hi ets. Surt al plano, eh? No has vist? Aquest camí surt al plano. El 5.000 surt. No, tothom m'ha dit el mateix. Es veu que aquí va el cingle directe, això. Mira com venen aquests. De d'usos, tu, joder. És preciós, això, el cingle aquest, he passat tot per sobre, eh? Una passada, això. Aneu en compte, La teva dona m'ha ensenyat que enfocant aquí una d'aquestes... No sé, de coses rares. Ah, clar, per donar-li el desenfoc del primer plan. Ah, això. Després el Néstor aquest, que Però aquí n'està ple, eh? Sí, sí. A veure si se sent el sombà, Sí. Se sent el sombà aquí, Clar, perquè tot això està ple, Hem d'arreglar la punxada. Anem a aquesta pedra i la canviem dalt. La pedra la passo a peu. No sé, jo ja... Deu ser una cosa petitona. Punxada! Ui. La mola, baixes tota la cadena, comences a pujar, el primer bunyet, no, però això no sé què. No, ja, jo dic, jo arreglo aquesta feina. No, però jo per... Per tu Sant Feliu de... Això és Sant Feliu de Codina. Mira que posa el GR, cap allà. Sí, cap al GR. Cap a Sant Feliu de Codines. Aquí sí que hem d'anar amb pelotón i per al tràfic, Ja, no, una mica abans del final del poble mà dreta. Sempre jo, tinc venim. Tot ple d'aigua està. Sí, a la pedra, sí. Quasi, Oita, salvat. Sí, sí, sí. Oita. I també t'ha salvat així per miracle, també. Sí. Ara. Mira el que tenim aquí davant, tu. Vaya caminet. No, perquè en Dani no hi és. No sé si el de la dreta o el de l'esquerra. A les motos em sembla que van per la dreta, Sí, el guió en surt en Domènec, cau a l'aigua. S'ha mullat igual, Bueno, va passar tot. Sí. Ja ha anat bé? Quedes amb els peus molls i te queden 24 quilòmetres, saps?
Mira els peus, colló. Sí, sí. Ara ve el bo, Carles, passar aquest... Sí. És a dir que té tela. Aquest pont té tela. Doncs vinga, anem a veure. Això d'aquesta baixada suposo que és broma, perquè per ara no ho és. Ah, bueno, sí, com sempre. I baixa al revés, sí. No. Sí, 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 tot el dia que fem pràctiques. L'estimada m'acompanya de pell bruna a l'aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Com una mare de Déu, l'estimada m'acompanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna que l'esguerra. Abans de passar la ratlla m'aixequi, beso la terra i la carono en l'espatlla. A Catalunya deixi el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En la terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès no hi ha res, que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt d'un pujol.